I continuem els 7 dies, el programa del Nou TV que els acompanya cada divendres entre 2:15 i 2:45. Bé, tal com han pogut veure abans de la pausa, qui ens acompanya ara és Alfons López Tena, notari i membre del Consell General del Poder Judicial. Molt bona nit i benvingut. Bé, abans de parlar amb el senyor López Tena, vegin aquest vídeo de presentació que hem preparat. Alfons López Tena ha publicat un llibre, Catalunya sota Espanya, que aquest divendres ha presentat a Vic. López Tena, nascut a Sagunt, diu clarament que Espanya no ha canviat i que no accepta ni ho farà la plurinacionalitat i, per tant, tampoc el fet diferencial català. López Tena és notari i vocal del Consell General del Poder Judicial, on s'integren les comissions d'Escola Judicial, Relacions Internacionals, Igualtat de Gènere i de Relacions amb el Ministeri de Justícia i les comunitats autònomes. Té, per tant, un ampli coneixement de les qüestions jurídiques, polítiques i econòmiques que mouen les relacions entre Espanya i Catalunya. A més, és conseller nacional de Convergència Democràtica de Catalunya. Héctor López Bofill, que li fa el pròleg del llibre, el defineix com un independentista de dretes. Alfons López Tena, Catalunya sota Espanya és el llibre que tenim aquí sobre la taula i del qual vostè n'és l'autor. Vostè és molt crític sobre el moment actual de les relacions entre les dues comunitats. Realment, des de la implantació de la democràcia fins ara, no s'ha avançat? S'hi està retrocedint, en realitat. Des de la implantació de la democràcia sí que va suposar, en comparació, evidentment, al que suposava la dictadura, sí que s'hi va establir un règim constitucional i estatutari que semblava que donava estris d'autogovern, però en els últims, si no només els anys del govern popular, sinó també els anys del govern González, això va anar quallant cada vegada més una pura descentralització en la qual tots els poders estan en una sola mà, que és la de l'Estat. La de l'Estat que està al servei exclusivament de la nació espanyola i que funciona sobre la base de la marginació dels interessos dels catalans. De tota manera, a l'inici de la transició hi havia una certa esperança, no? Sí, hi havia una certa esperança i s'havia de fer, entre altres coses, perquè només en un règim democràtic és possible, i amb una integració europea, és possible que el projecte nacional català tiri endavant. Per tant, tot allò que s'ha fet durant tots aquests anys jo considero que és positiu, fins, insisteixo, fins al moment en el qual ja tot això s'ha assolit. Ja n'hi ha un estat democràtic consolidat, ja no existeix l'amenaça militar, ja no n'hi ha capacitat de poder actuar d'una manera violenta per part de l'Estat contra els ciutadans, cosa que és una novetat en la història d'Espanya i la història de Catalunya, i ja n'hi ha una integració europea i una globalització. En conseqüència, ja ara els interessos dels catalans i dels espanyols són directament contradictoris, perquè no n'hi ha projectes comuns. Vostè en el llibre diu que hi ha 3 maneres de resoldre el problema. Un, l'assimilació de la nació catalana, és a dir, l'extinció de la nació catalana perquè l'Estat l'assimili. Un altre, la independència de Catalunya, que hi hagin dues comunitats, dues nacions que vagin de forma independent, i d'altre, que les dues nacions siguin compatibles en un mateix estat plurinacional, però remarca de debò. De debò és més aviat una referència a l'editorial que no jo mateix. No, el que es tracta és que sí que hi ha models en els quals això funciona, estats plurinacionals, com ara Suïssa. Seria el model, diguem-ne, històric i actual d'un estat plurinacional, o com ara Bèlgica, o com ara Finlàndia. És quan l'Estat assumeix que està al servei de totes les nacions que hi són a dintre. Però el projecte espanyol sempre ha suposat entendre que tots els habitants de l'Estat són espanyols i han d'actuar com a espanyols. És impossible assumir un projecte plurinacional en un estat en el qual ell mateix considera que l'única nació és la seva. I quina de les 3 possibilitats que comentàvem veu més probable ara mateix? La que crec que és impossible és la de l'estat plurinacional, la de la reforma de l'Estat. S'ha vist amb el procés de reforma de l'Estatut i en la reacció que això ha provocat a Espanya en totes les forces polítiques i en totes les forces socials, intel·lectuals, etc. El silenci, l'atac absolutament agressiu per part de les forces, diguem-ne, de dreta, i el silenci, per dir-ho d'una manera suau, per part de les forces progressistes que sí que eren aliades de Catalunya quan el que es tractava era de portar la democràcia. Això és el que crec que aquesta via és la que s'ha esgotat. Va fracassar en Prat de la Riba, va fracassar en Cambó, va fracassar en la República amb Esquerra, amb Companys, va fracassar amb l'entrada dels diversos ministres importants, inclús vicepresidents, per part del Partit Socialista o per part del Partit Popular, en la col·laboració per part de Convergència i Unió o per part d'Esquerra Republicana en la pròpia progressió reformista. Tot això ha fracassat. I el que faig en el llibre és fer la constatació i l'anàlisi d'aquest fracàs. Les opcions reals són o bé l'assimilació, és a dir, Catalunya convertida en província, cada vegada menys pes econòmic i sense capacitat de govern propi.
Catalunya província. O bé el fet de que Catalunya pugui redreçar-se i, en conseqüència d'això, assumir-se com un tot i, per tant, fer com tots els altres països europeus han fet, que és convertir-se en un estat independent, dins de la Unió Europea. Dins de la Unió Europea. Dins de la Unió Europea, evidentment. A Espanya, a l'estat espanyol, sempre s'ha parlat del problema català i sempre s'ha parlat de la possibilitat o de la idea d'aconseguir l'encaix de Catalunya en l'Estat. Això, ni a l'època del segle XIX ni ara no ha estat possible, ni el XX ni el XXI, no? No, no ha estat possible, perquè el parlar de l'encaix de Catalunya es parla des de Catalunya. Des d'Espanya, com vostè molt ben ha dit, el que se't diu és el problema català. Aleshores, des del moment en el qual ells es consideren com un problema, com una molèstia, com una cosa que s'ha d'acabar amb ella, és impossible l'entesa.